coreògraf, el festival que detecta el moviment és el festival de dansa que passa a l'abril a Olot. Volem que sigui la festa de la dansa pels creadors, pels professionals i per tot el públic que s'acosti a veure les propostes que presentem. Al Sismògraf programem espectacles de tots formats, per a tots els públics i per a totes les sensibilitats, de sala i de carrer, i també per a espais no convencionals. El gruix de la programació el nodreixen companyies catalanes, però també comptem amb la presència de companyies internacionals. Veniu i deixeu-vos seduir per la màgia dels cossos en moviment.